Però clar, la primera pregunta és gairebé òbvia, què fem aquí? Què hem vingut a compartir tu i jo i totes aquestes desenes de persones, amics i amigues que avui ens acompanyen? Què fem aquí? Bé, doncs mira, som aquí perquè és dilluns, però no és un dilluns qualsevol. Des del 2024 que aquest projecte em passava pel cap, em van començar a parlar amb el Fran Richard, que també és periodista, que ara és a Ucraïna fent periodisme de guerra. Vam passar per un curs de cooperatives que ens hi va enredar el Pedro Redondo, que crec que està per aquí. Vam fer el curs de COPCAM i de Tarragona Impulsa. Ens van donar un premi per una cosa, no sé, aquests projectes d'emprenedoria, a vegades sembla que tot hagi de ser molt tecnològic i nosaltres veníem a fer una mica periodisme a l'antiga, d'alguna manera, no? Però ens van acabar donant el premi i llavors ja sí que no podíem tirar enrere. I aleshores un amic poeta, el Josep Pedrals, m'anava dient, i vas pensant, no vas dient quins continguts vols fer, quines seccions. Diu, això es diu dilluns, però ja s'hauria de dir diumenge, perquè ja ha passat tota la setmana, no?, mentre es va rumiant. Però al final, doncs, com que les setmanes es van repetint, ha arribat el dilluns que jo feia molt de temps que esperava. Aquest projecte que presentem avui és un setmanari digital. Alguns de vosaltres aquests dies m'heu preguntat què carai era això d'un setmanari digital. Doncs digital, per tant, hi ha una pàgina web, que com hi ha tants recursos l'he muntada jo com he pogut. S'ha de ser sincer en aquesta vida, però trobo que està bé, que fa patxoca, vull dir que... I setmanari perquè els continguts doncs, en aquest web es publicaran un cop a la setmana. No cal ser molt àgil, no?, per saber que si es diu dilluns aquests continguts doncs, sortiran en dilluns. Jo us he portat per si algú anava despistat, i jo sempre aprofito per treure coses antigues, doncs ja fa molts anys que n'hi havia de setmanaris, no? El setmanari Mirador,